història és que el 24 de desembre de l'any passat, del 2019, me vaig trobar un bulto al pit. Vaig anar corrents al metge, en pocs dies ja sabia que era un tumor maligne en estadi 3 i de creixement molt ràpid. Al febrer ja m'operaven, me van traure tot el pit, me van fer una mastectomia. Sobre el març, abril, començava 6 mesos de quimioteràpia. A l'agost acabava la quimioteràpia i començava la radioteràpia, 15 sessions. Jo acudixo al servei de nutrició, a la nutricionista, perquè a mi quan me diuen que tens un càncer, jo sóc molt prima i me preocupava la pèrdua de pes que jo pogués atindre durant els tractaments. I en aquesta preocupació ja em vaig ficar en contacte amb ells, ja m'hi van ficar des de l'hospital i ja van començar les visites i tot el que convenia. Estic molt bé. I ara, com un berenat, feies això, no? Sí. Vaig fent així. Molt bé, molt bé. És important tenir en compte la nutrició i l'alimentació en aquests pacients perquè heu de tenir clar que de vegades aquests pacients abans no arriben a un diagnòstic, de vegades són pacients que ja han perdut una mica de pes o que han estat uns dies sense menjar perquè no es trobaven prou bé i de cara al tractament farmacològic o la cirurgia que els hagin de fer, perquè a vegades la cirurgia forma part del tractament, és important que estiguin ben nutrits, que tinguin el pes ideal per entrar en un quiròfan i que no hagin fet dietes ni pèrdues de pes molt importants perquè a vegades la recuperació pot ser molt més costosa i de cara a la quimioteràpia també. He hagut de canviar molts hàbits, però tot aconsellat per uns professionals. He hagut de canviar, jo fumava, era fumadora, he deixat de fumar. M'han potenciat molt els menjars energètics, molta proteïna. Durant el tractament se necessita molta energia, molta proteïna. Això, pa i arròs integrals, molts batuts. Ells mateixos, la doctora mateixa, me facilitava uns batuts energètics i en proteïna perquè tot fos més o menys possible, que no hi hagués una pèrdua molt gran de pes, perquè, clar, jo ja soc molt prima. El que aquí era lo important és que no hi hagués una pèrdua molt gran de pes en tot el tractament. I mira si no la vaig veure, que durant el tractament ho vam fer tan bé, tot l'equip, que va engordar 2 quilos. I això és molt important, estem tots molt contents. I escolta, te'n recordes aquells batuts que et vaig dir que et preparessis a casa, no? On hi hagués una mica de llet o iogurt? És que ho intercalava, uns dies en llet, uns altres dies en iogurt. I quants cops ne menges de llegum? De llegums 2 cops a la setmana. Molt bé, inclús si mengessis 3 també estiria bé. I les varies? Menges llenties, cigrons, peixons? Sí, a manera de llenties, a manera de cigrons. Sí. Bueno, la veritat és que si vas continuant així, ara que et mantens de pes, tu també si et sembla una persona prima, tampoc pretenem ara que t'engreixis ni res, però almenys durant el tractament t'ha anat bé perquè t'has anat mantenint, inclús vas pujar una mica. Quan un pacient el diagnostiquen, doncs és important que tingui clar tot el que ha de menjar, tot el que ha de fer, doncs just abans de començar una quimioteràpia o just després de la cirurgia o abans de la cirurgia per estar ben preparat i tenir el pes ideal i tenir també tots els nutrients en quant a proteïnes, hidrats, greixos. A mi em va anar molt bé perquè jo em vaig recuperar molt ràpid de l'operació. En tots els batuts i totes les proteïnes i tota l'alimentació que em van donar al Departament de Nutrició, m'han pogut fer les quimioteràpies el dia que tocava. Perquè moltes vegades no et poden fer la quimioteràpia el dia que toque, la setmana que toque, perquè estàs baix de defenses, el teu cos no l'aguantaria. En canvi, a mi, durant els 6 mesos m'han pogut fer cada dia que ha tocat la quimioteràpia. Vagis variant, sobretot també el postre no te'l deixis, que hi ha molt costum de vegades de no menjar postre. Els consells poden anar variant, no? Abans del tractament és un consell molt més dirigit en funció del tumor que té i dels símptomes que presenta el pacient, no? Que anem a buscar
millor estat nutricional d'aquell pacient davant d'una intervenció quirúrgica o davant d'una quimioteràpia. Durant el tractament, les quimios de vegades provoquen una sintomatologia que fa que ens centrem molt en la dieta, ja sigui per uns vòmits, ja sigui per unes diarrees, ja sigui per una disfàgia, ja sigui per la falta aquesta que de vegades alguns tenen, que la quimio provoca la falta de gust, perquè puguin millorar més i sentir més el gust dels aliments, i quan acaben sí que podem fer unes recomanacions més generals de cara a la prevenció, a prendre cereals integrals, a no prendre tanta carn vermella, a introduir més el peix blanc i el peix blau, a que hi hagi més verdura i més fruita dins de la seva dieta, si és el cas de que no n'hi hagués, a introduir els fruits secs, i que puguin seguir una dieta molt més equilibrada. A mi personalment me passava que jo havia d'estar en la persiana baixada, me molestava el soroll, me molestava la llum, la pell la tenia molt sensible, però en canvi ni vòmits, ni diarrea. Com jo ja m'havia preparat, això és el que jo penso, com jo m'havia preparat tan bé, no m'afectava tant a el que és el sistema digestiu. Me va afectar més a la pell, a la vista, a tot això. I, aquella setmana, llit. Però al cap d'una setmana, jo ja feia 5 quilòmetres caminant. Que això ho he fet tota la quimio, que és una de les coses que jo ja feia, però que ara ho he integrat com un hàbit. Quan tu entres, quan a tu et diuen en una consulta, tens un càncer maligne, el més important, l'humor, el cap, el temple i què ve després? L'alimentació, perquè si no, no pots afrontar, és impossible que tu afrontes una quimio, una ràdio, els tractaments que toquen, una operació, perquè un càncer és una malaltia molt greu. Hem de tenir clar que no tenim una dieta miraculosa, no tenim una dieta anticàncer que ens curi el càncer. Els aliments ajuden a pal·liar els símptomes del càncer, això sí, depenent de quins tipus d'aliments, i podem buscar aliments que potser ens aportin més vitamines i més minerals, perquè en aquesta època és més fàcil tenir les defenses més baixes, provocades també per la quimioteràpia, o aliments que puguin ajudar en aquest aspecte, però no tenim una dieta on simplement traient el sucre ja faci i ho provoqui que ja no les cèl·lules del cos o les cèl·lules cancerígenes no es aniran replicant. Ojalà fos tan fàcil, ojalà fos tan fàcil.